Aquest uran de sales forma part de les sis peces arqueològiques i artístiques que la parròquia Santa Maria Magdalena ha cedit al Museu de Viladecans. Són peces d'època romana i de mitjans del segle XV que contribuiran a completar les investigacions sobre el passat del municipi. Provenen de dos jaciments diferents. Un, de l'entorn de sales, que és l'oran que veieu aquí darrere, és una part important que ens remunta abans del segle XII, del segle XIII, etc. L'altra és clarament romana, perquè prové de la sorra, el que diem nosaltres, la sorra set, que és a la banda de la platja de Viladecans, que ja sabem que hi ha un jaciment on que podem trobar bàsicament restes romans. La parròquia Santa Maria Magdalena va prendre la iniciativa de recuperar aquestes peces que estaven a la rectoria de Gavà i posar-les en valor per la ciutat el seu lloc era el Museu de Viladecans. Per vàries raons. Primer, perquè tinc molt clar que aquestes peces són del poble. Primer punt. Segon punt, perquè tinc molt clar que aquestes peces en la parròquia de Maria Magdalena no tenen seguretat. Jo vaig parlar amb el bisbat, si el bisbat, el patrimoni del bisbat, volia fer un conveni entre parròquia Santa Maria Magdalena i l'Ajuntament, i la cedíem. El bisbat no va posar cap problema, i avui arribem aquí. A més de l'oran de sales, els objectes cedits també inclouen diferents àmfores, restes d'un altre recipient de terrissa i un lingot de plom.